Com és possible tenir por de la foscor? Per què les persones tenen por quan s'hi troben envoltades? Fins i tot, si el teu pitjor malson es trobés davant teu dins la més absoluta foscor, no ho podries pas veure. No sabries pas què hi és. Per què tindries por? Fa temps no hagués estat capaç de respondre aquestes demandes. Crec que realment ningú no ho és. Podrien donar moltes explicacions psicològiques, però realment cap de les respostes no aconseguiria pas satisfer ningú. Crec que ningú no és capaç d'entendre res d'això fins que ho viu. Ningú no pot explicar la por fins que l'ha sentida recórrer cada racó del seu cos. Aquell fred que et paralitza de mica en mica cada centímetre i que es torna una sensació que no voldrien tornar a tenir mai més. Això que us explicaré serà la meva història. No tinc una història fantàstica on hi ha un ésser estrany que em vigila i acabo tornant-me boig. Tampoc no és una llegenda urbana que alguna vegada em van explicar. Només va ser quelcom que em va passar i que mai més no podré oblidar. Una cosa que va marcar la meva vida per sempre. No t'obligo a creure'm. De fet, crec que és millor que no ho facis, perquè si ho fas, potser no tornaràs a estar a les fosques, perquè jo no hi tornaré mai. Abans de començar, solament voldria afegir que al lloc on vivia els problemes elèctrics eren comuns. Moltes vegades ens trobàvem hores o fins i tot dies sencers sense llum. Bé, recordo molt bé aquella nit. Era una nit freda i plujosa de setembre. Encara recordo el soroll de l'aigua colpejant la teulada de la casa. Els pares se n'havien anat, com acostumaven a fer. Anaven a sopar amb els oncles i els cosins. Jo no els volia acompanyar perquè no em venia de gust. Sempre era massa avorrit. Per tant, em vaig estimar més romandre a casa, jugar a videojocs, navegar per internet i perdre el temps fins que m'entrés la son. Com a mínim, aquest era el pla. No van passar més de 2 hores d'ençà que els pares se'n van anar que van començar els problemes elèctrics. Ja sabia què passava després. Estaria sense llum durant unes quantes hores i va ser exactament el que va passar. Ja havia passat el mateix diverses vegades i cada vegada que succeïa una cosa estranya passava a casa. Hi havia objectes que apareixien en llocs diferents d'on eren abans. Algunes coses queien sense cap mena d'explicació. Eren detalls, res per preocupar-s'hi. El problema era que jo no entenia que no era solament allò. Eren avisos que vaig ignorar. Aquella nit m'ho vaig prendre com quelcom comú. No em vaig sorprendre de res. Només pensava en anar a cercar un parell d'espelmes per no estar-me sense llum, llegir una mica i després dormir. Mentre pensava en això, es va sentir un terrabastall per tota la casa. Era el so d'un objecte de vidre trencant-se contra terra. Vaig fer un bot a causa de l'ensurt. Va ser una reacció instintiva, una cosa inevitable. No m'ho esperava. Vaig sortir del dormitori amb la llum del telèfon i vaig començar a caminar pel passadís de dalt. Potser, en algun film, les coses començarien a passar de mica en mica fins que el protagonista es tornés boig i aleshores vindria el pitjor. Però això no va pas anar així. Això no va anar com un film de terror o una història de por. Tot això era real, molt més real del que m'hagués pogut imaginar. No havia fet ni unes passes quan, de sobte, les portes de totes les habitacions es van tancar de cop. Em vaig espantar moltíssim. Va ser massa tenebrós i inusual. Vaig deixar caure el telèfon a terra i la pantalla va acabar bocaterrosa. La poca llum que generava va desaparèixer. Em vaig trobar en la més absoluta foscor. I aleshores ho vaig notar. Vaig notar que un ésser estrany s'acostava ràpidament. No ho notava literalment, ni tan sols ho podia sentir. Però estava segur que era una cosa que s'acostava cap on era jo. Fent servir l'instint, vaig córrer cap al dormitori i vaig tancar la porta. Vaig restar aturat, dempeus, al costat de la fusta, com esperant que alguna cosa arribés i de sobte la intentés atrevessar. Mentre era allà, vaig començar a sentir una suor freda que baixava del front fins als braços, lentament. Va passar un minut pel cap baix i vaig cedir. Em vaig allunyar de la porta. Vaig començar a pensar que tot allò hagués estat resultat de la meva imaginació. La veritat, penso que intentava calmar la por, però en el fons no ho podia creure. Vaig pensar en anar a dormir. Era la millor solució.
perquè pensava que si res em volia atacar no esperaria i ja ho hagués fet. Era clar que sortir de la cambra no era una opció. Va passar una mica més d'una hora i m'era impossible de dormir. Em preocupava força el que havia notat. El més estrany de tot era allò, que vaig notar un ésser maligne, però ni el vaig veure ni el vaig sentir. Aleshores, com podia tenir por? Una vegada més vaig sentir un soroll a la planta de baix. Em vaig aixecar del llit i em vaig acostar a la porta. Volia sentir què passava. Vaig sentir la porta principal obrir-se i el so de les passes a la sala. Es van començar a sentir xiuxiuejos. Eren definitivament xiuxiuejos de més d'una persona. I vaig sentir el so d'unes claus moure's dins les mans d'algú. El primer que vaig pensar va ser que els pares havien arribat. Era una mica d'hora encara, però em vaig calmar molt. Vaig obrir la porta i vaig sortir de la cambra. Vaig cercar el telèfon a terra, però no el vaig trobar. Potser era la foscor la que no me'l deixava trobar. O sigui que ho vaig ignorar i vaig començar a baixar les escales lentament. Ja no sentia passes. De fet, ja no sentia absolutament res. Em vaig aturar a la meitat de les escales i vaig romandre allà, esperant que algun dels pares parlés. El silenci era aclaparador. Vaig treure una mica el cap i vaig notar que la porta principal era tancada. Gairebé impossible de veure, però me'n vaig poder adonar. És que ningú no havia entrat a casa? Era impossible. El so havia estat molt clar. Mentre jo hi pensava, vaig començar a sentir els xiuxiuejos una altra vegada. Eren moltes persones alhora i les sentia molt a prop meu. De fet, les sentia com si fossin dins el meu cap. Els xiuxiuejos augmentaven més i més fins que es van aturar de cop. I, de sobte, un altre soroll em va deixar paralitzat completament. Era un soroll que venia del dormitori. Era el so d'una finestra que es trencava. Es podia sentir el vent entrant per la finestra esmicolada i el so de la pluja se sentia més fort que abans. La por em va recórrer tot el cos, però romandre allà no servia per res. O sigui que no vaig pensar gaire i me'n vaig anar cap al dormitori. Vaig avançar lentament i quan era al vell mig del passadís, aquella sensació va tornar. Una vegada més sentia que hi havia quelcom més a casa, molt a prop meu, i aquesta vegada podia notar la seva maligna i aterradora presència al dormitori. Els xiuxiuejos van tornar a mi. Eren incessables i cada vegada se sentien més forts. Solament havia fet unes poques passes cap enrere quan la porta del dormitori va començar a ésser colpejada com si algú tractés de tirar-la a terra desesperadament. Allò era massa per mi. Mai en la vida no havia tingut tanta por. L'adrenalina em corria per tot el cos i em sentia completament glaçat. Volia córrer, però no podia. Volia cridar, però un nus a la gola m'ho impedia. Solament vaig poder caure a terra de genolls amb llàgrimes recalimant-me dels ulls. La por em va superar. Allò que em passava no era normal. Hi havia una cosa a casa amb mi. Quelcom que em volia fer mal. Sobtadament vaig sentir que algú m'agafava per l'esquena ràpidament. I quan vaig obrir els ulls vaig mirar cap enrere. Vaig veure que era el pare. Parlava, però no el podia entendre. Estava en xoc. Just al darrere del pare hi havia la mare. Tots dos estaven preocupats. Els ho podia veure els semblants. Vaig notar que l'electricitat havia tornat. Quan vaig recuperar el control del cos i les emocions, em van demanar què havia passat. Els ho vaig intentar explicar tot i junts vam anar a veure al dormitori. El que vam trobar allà va ser encara pitjor del que m'acabava de succeir. A la porta hi havia marques d'urpes, com si un os o un animal semblant hagués intentat travessar la porta amb una força descomunal. Aquelles marques també eren a les parets. A terra hi havia trossos de vidre trencats de la finestra. Però el més estrany de tot allò era que els trossos de vidre es trobaven recoberts de sang i trossos de carn que semblava humana. No sé quina explicació podia tenir tot plegat, però era massa estrany i inquietant. No ens ho vam poder prendre a la lleugera. No hi havia cap mena d'explicació per tot allò. Un animal salvatge no podia entrar al dormitori perquè era al segon pis. A més, totes les altres coses que van passar durant la nit continuaven sense tenir cap mena de sentit. O sigui que ens vam mudar tan aviat com vam poder. Ja han passat 3 anys d'aquella nit ençà. No he tornat a tenir mai una experiència semblant.
No sé si és perquè tot va acabar o és el fet que, des d'aquella nit, mai no he tornat a estar a les fosques.